L'embarament ajuda hort a resolver la llengua occitana dans les familles. Adichat, soy Lucia Roulet, regente bilingue occitane en Gironde, et també bastiri le blog L'Agastine, que és un blog de material pedagògic per les classes bilingues calandret o d'immersió occitana i tota la gent que viu a l'entorn d'aquest dispositiu pedagògic. Le blog de l'Agastine perpaus mantues causes e com lo dixuri que és per la gent ligada a l'ensenyament bilingue o d'immersió total. Donc, cabets cledes pros regents de material, tot ce que fa seqüències, revirades d'àlbums, també pros pais, de recetes de cuisine, fiques de lexiques, les atsems són aquí també, e los droles que han la lor part també de material que poden aimar, com les colorines màgiques e les històries contades. De l'embarament, hi ha una demanda forta e això m'ha permetut de poder bastir encara més de material per tot el món. Però els regents, mesura que mancava fiques de conjugacions, curs de fonologia per als CPs, suscadis sur l'ensenyament bilingue, com integrar l'occità dins un bany de llengua dans la classe, per pausar-hi també llegides d'àlbums cada setmana, en viu sur Facebook, sur la page de l'Agastine, et que buti també sur la cadena YouTube de l'Agastine. L'embarament ajuda hort a resolver la llengua occitana dans les familles. És a dir, que els pais que han els droles en calandret en classe bilingue o en immersió occitana n'aveven pas l'ès d'aprendre o de seguir l'escolaritat en occità dels droles e aquí que n'ajut el moment per poder descobrir també la llengua. M'apereren sovint pendent aquest embarament per saber si hi havia material que sigui pedagògic o lúdic de poder telecargar a gratis. L'Agastine, sus això, podeva perpausar mantes causes. E jo me hasebe gai la causa per amor quan la llengua entra dins una família e entra dins la vida habitante d'un estau, això vol dir que viu de veritat. E això és meravellós per una regent bilingue.